museu que té moltes seus, algunes històriques, algunes modernes, com aquesta on estem aquí, al Fòrum. Això permet donar, diria jo, un servei molt més complet i molt més ric al ciutadà, i per tant, avui en dia el que oferim són exposicions temporals, permanents, i també moltes activitats. I el que intentem és que aquest lligam amb la ciutat sigui tan ric com sempre ha sigut. De fet, és un dels museus que té més visitants de Barcelona. I tenim una oferta que és alhora moderna, però utilitzant també recursos històrics, és a dir, no renunciant a qui som, però presentant les coses d'una altra manera, fent el discurs lligat a l'essència d'avui en dia, a la museografia d'avui en dia. Tot està dirigit a tots els públics, familiars, però també doncs, aficionats, adolescents. També volem és poder arribar inclús a públics més complicats o amb necessitats diferents. Volem ser un museu totalment inclusiu i, per tant, estem treballant amb un pla d'accessibilitat en el sentit més ampli d'aquest terme. Estem treballant amb el pla de gènere i amb tot altres seguit d'actuacions que ens permet fer el que volem fer, i és que fem el que fem, arriba a tothom. És un lloc que ens recorda alguns valors ciutadans molt importants, com la vida i el planeta van evolucionar conjuntament, el deure que tenim de mantenir la biodiversitat i com som éssers que estem pensats per cooperar, que estem pensats per l'empatia. Vivim temps on és molt important recordar tot això, on estem veient com tornen teories que neguen el canvi climàtic, que neguen la ciència, i en aquest sentit aquest museu és més important que mai per recordar-nos que hem d'actuar, per intentar neutralitzar aquesta degradació del planeta que s'està produint, per defensar la biodiversitat, per defensar la cooperació, per defensar la vida, i això només ho podem fer si ens impliquem tots en projectes com aquests, projectes de ciència ciutadana, de ciència a l'abast de tothom, que és una aposta fonamental de Barcelona. Barcelona, ciutat de ciència, ciutat del pensament crític, ciutat de la llibertat de pensament.